Hola, sóc la Mun i sóc practicant de xamanisme. Avui us vull parlar d'una cosa molt important, una peça clau pel treball personal, el despertar espiritual, el despertar de consciència, que són semblants però no ben bé el mateix, recordem-ho, en general pel desenvolupament personal, per gaudir d'una vida més plena, més satisfactòria, més sana i més abundosa. Per totes aquestes coses, per la creació i la manifestació de la nostra vida, és pel que parlo de com moure'ns per les línies temporals. Sobretot ara que ningú s'imagini que estic parlant de viatges en el temps, perquè encara que sóc una trequi total i convençuda, no parlo d'aquells teletransportadors que al principi et permetien moure't en l'espai i a mesura que avança la sèrie també en el temps. No, això és una altra cosa. Com us dic sempre, la màgia autèntica tot sovint no és la que està a les pel·lícules, la tenim a l'abast de la mà. El que passa és que hem perdut la quotidianitat i naturalitat de la màgia ancestral. Us haig de dir que podem recuperar-la, recordar-la, comprendre-la i fer-nos-la nostra. I aquí hi anem amb les línies temporals. Recordeu que vaig parlar fa un temps de les nornes? Aquelles tres gegantes teixidores del teixit de la realitat, de la xarxa on hi ha totes les energies, les de totes les coses que existeixen, abstractes o manifestades, i totes les possibilitats de desenvolupament d'aquestes energies, del seu trànsit, del seu moviment, que també és el nostre. I hi ha tres nornes. Urt, que en el llenguatge antic vol dir fat, i també passat. Vull aclarir per què faig servir la paraula fat, que no és d'un ús gaire comú. És per fer la distinció que les llengües anglosaxones tenen molt clares en anglès. Entre fate, que vol dir aquell destí sobre el que no tenim control, sinó que figura que forces desconegudes i superiors hi intervenen, i destiny, que es refereix més a allò pel que estem aquí, allò pel que estem fets, el que us dic sempre del nostre propòsit de vida. Però en català i en castellà li diem destí amb dues coses, i en aquest cas es prestaria a confusió. Per això faig servir la paraula fat, que la tenim al diccionari, tot i que no la fem servir gaire. Bé, fet aquest parèntesis, tenim també verdandi, que es pot traduir com allò que es desenvolupa constantment, i la considerem una representació del present. I finalment tenim school, que en diem el futur, però que també té un sentit. La traducció de la paraula antiga, de fet, és deute. Vull explicar això. No estic parlant del famós deute kàrmic, que ara no hi entrarem, però és una cosa amb la que ens fem molt d'embolic, tot sovint, perquè corre molta desinformació i molta superstició. Del que parlem aquí és un deute amb tu mateixa, un deute que has de complir en algun moment, un deute referit precisament al teu propòsit de vida, el motiu pel qual t'has encarnat en aquest embolcall de carn, en aquesta terra i en aquest moment, per tenir la millor de les vides possibles. Un deure seria de posar això en el teu full de ruta i desenvolupar-ho. Això és el que crearia l'aparença de futur. Les tres nornes, doncs, teixeixen els fils per aquestes tres denominacions amb les que dividim la línia de l'espai-temps, passat, present i futur. Però resulta que aquestes tres denominacions, en realitat, no són tres coses tan distingibles i separades. Ara veureu com en realitat es barregen. Ens hi podem bellugar i fins i tot les podem transformar. Per què? Hi ha una cosa que cada vegada tenim més clara, i és que l'únic que existeix realment és el moment present, és el present. Verdandi, allò que es desenvolupa constantment. És a dir, si us dic, ara és el present, quan acabi la frase, amb la frase que digui després aquell present, ja és passat. Per tant, el passat l'anem creant amb allò que fem, sentim, pensem en el present continu. Normalment sí que tenim molt clar el concepte de que en el present estem construint el futur. Doncs ja veus, resulta que també estem construint el passat. Estem creant passat i alhora projectant cap al futur. Què projectem? Doncs aquelles accions, decisions, creences en les quals actuem en el moment present. Ara, i ara, i ara, aquí o allà. Per tant, si creem des d'un punt de partida negatiu, per exemple, puc parlar en aquest punt d'una cosa amb la que em trobo molt sovint. Por a no tenir company o companya, o que si en tenim això vagi malament i ens faci mal.
Quantes persones que, després d'haver tingut un o més d'un desencís amorós i haver patit, van desenvolupant alhora la por a no tenir parella i la por a que si la tenen no anirà bé i patiran una altra vegada, amb tots els estereotips negatius que carreguem en relació al gènere de les persones segons el cas. I estic segura que m'esteu entenent. Aviam, totes les dones són iguals, no sé què pretenen de mi, però segur que res de bo, etc. O tots els homes són iguals, tots m'han enganyat, m'enganyen i m'enganyaran, etc. Aleshores, posem que tenim una persona vivint amb aquesta creença en el present, cada minut, cada nanosegon, amb tot el disbarat d'estereotips que vinguin al cas, més els que cada un porta en l'inconscient propi i els que hi ha en l'inconscient col·lectiu. Quan aquesta persona actua en el present amb totes aquestes creences, el que fa és crear constantment un passat amb tota aquesta energia negativa i fins i tot destructiva. I aquest passat li anirà tornant com un boomerang, influint a cada instant, posant-li cada vegada més pressió al clatell perquè segueixi actuant igual, pensant igual i, per tant, creant més de la mateixa energia que no el porta enlloc, excepte a patir més i negar-se més una part de la seva existència. És una mica com aquella frase que mai sé exactament com va, però que ve a dir que si sempre fas el mateix, per què esperes obtenir resultats diferents? Doncs tenim aquesta persona tipus allà mateix. Cada cop que repeteixes, tries i crees més passat amb les mateixes característiques, ple d'aquestes creences doloroses i negatives. Ho poses al passat i el passat t'empeny a caminar en la mateixa direcció en cada minut del present continu, com si duguessis orelleres. Per allà i prou, totalment inconscient, a més. I així, aquesta persona va cap al futur, amb les orelleres. Que pensem-hi, no deixa de ser el present continu. Inevitablement, amb aquest pack que la persona de l'exemple va creant en el present, amb el que alimenta el passat, també projectarà el mateix cap al seu futur. Dolor, soledat no volguda, sentiments negatius cap a un col·lectiu, etc. Endevineu què passa aleshores? Doncs sí, naturalment. El futur també li torna com un boomerang. Mireu el dibuix. La boleta blava que està enmig, molt gràficament, i amb el símbol de l'infinit que no l'he posat per casualitat, des del present, que es produeix a cada instant, crees passat i crees futur. I ambdós tornen cap a tu, fent del teu present el que és ara. Un present infinit en el qual creem un passat i un futur que en realitat són il·lusoris. Però que els creem nosaltres. I en el cas de l'exemple, aquesta persona està ficada en un atzucac del que no s'hi veu sortida. Molt possiblement anirà pitjor, i això afectarà totes les àrees de la seva vida, perquè com que és una cosa que per ell o per ella és molt important, i que per tant d'alguna manera ho esquitxa tot. Què passa si a aquesta persona avui li arriba aquest vídeo? O llegeix un llibre, per exemple un llibre d'Eckhart Tolle, a qui suposo que coneixeu, i parla moltíssim d'aquest tema, del present. Té un llibre molt gruixut i després en va fer un altre més curtet amb el que intenta ajudar a entendre el que va explicar en el primer. Potser és una mica dens, però està molt bé i us el recomano, en Tolle. Ara bé, també us he de dir que d'alguna manera estava tot inventat. Els ancestres més remots tenien tot això més clar aleshores que nosaltres amb tots els avenços tecnològics en ple segle XXI. Els xamans moderns anem trobant noves maneres d'expressar-ho adaptades a aquests temps. Doncs bé, estàvem en què la persona tipus veu el vídeo o llegeix algun llibre o descobreix el Ho'oponopono, una altra adaptació d'un saber ancestral que toca molt el tema, i ho fa molt bé per cert, el que sigui, alguna cosa li encén com una llumeta i de cop li ve un pensament diferent, una cosa com: aviam, per què m'estic posant en aquest plan? I per què no pot ser? Per què no em pot passar a mi alguna cosa bona? Jo conec aquella parella que són feliços i si ells ho són, per què no jo? Potser jo trobo l'home o dona ideal i el que ha passat fins ara no té res a veure. Aleshores aquesta persona està donant un pas cap a la presa de consciència
I en aquest moment és com si de tota aquesta xarxa en la que convivim amb totes les altres energies hi posés les llumetes amb fils, camins que no havia vist mai, perquè anaven les orelleres, i com si la seva espurna de coneixement llancés unes llavors noves a un camí diferent del que anava fins ara. Aquest camí que recorria fotut i sense esperança. Això ja és bo, però clar, el pes del passat i del futur que una persona adulta ha anat creant moment a moment és molt gran, siguin les que siguin les creences limitants de les que estem parlant, i fan difícil que aquestes primeres llavors es facin prou fortes en els altres camins com per treure la persona del camí que portava fins ara, per arrelar. Què podem fer? Doncs, com us dic sovint, feina personal, amb constància, paciència, compromís i amb tot l'amor cap a tu mateixa o tu mateix. De fet, la majoria de les eines que us dono aquí van enfocades a això. Al principi he parlat de la creació i la manifestació. Si mireu la imatge que us he posat junt amb les explicacions, us adonareu que, sigui com sigui, nosaltres anem manifestant i creant la nostra realitat constantment. Ho veieu? No és només una cosa del dia que vam llegir el llibre del secret o qualsevol altra persona que parli de manifestar la realitat. No. Ho estem fent sempre. El que passa és que moltes vegades ho estem fent des de creences de l'inconscient que entren en conflicte amb els desitjos autèntics al propòsit de la nostra ànima. Aquest conflicte ens crea problemes, ens crea deficiències vitals en l'àmbit de l'amor, de la salut, de la prosperitat en tots els àmbits. Per tant, la majoria de les eines que comparteixo aquí són per això, perquè entengueu primer que manifestar i crear la nostra realitat ho fem tots, constantment. Avui la creem cap enrere i la projectem cap endavant. I si l'estem creant amb aquestes creences alienes que originen conflictes interns, coi, no m'estranya que algú estigui en un atzucac, que tingui conflictes, jo inclosa. Per cert, ja sabeu que tot el que us explico ho he experimentat abans. No només ho he estudiat o n'he fet pràctiques, naturalment que he fet això. També jo he patit el dolor i el conflicte i que cada dia experimento i practico i ensopego com és natural. No us penseu que tot el que parlo és perquè jo ja ho tinc superat. A més, no m'agrada això de ho tinc superat, no m'agrada ni dir-ho, i si ho sento sabeu que em passa que em sona com una campaneta que diu: quan algú s'expressa així, s'està autoconvencent i probablement es sent molt bloquejat precisament en aquesta àrea. No us passa? No vull divagar, que m'embolico amb molta facilitat. Deia que, veieu com fer aquest treball personal ens ajuda a que arrelin els nous pensaments que ens proporcionen una vida d'acord amb el nostre propòsit de l'ànima, amb els desitjos autèntics de la nostra essència, amb qui som de veritat i per què estem aquí. En el moment que som conscients de que portàvem molt de temps fent-ho en contra del nostre propi benestar, no ens hem de culpabilitzar. Ho fèiem com sabíem. Ho fèiem impulsats per aquest inconscient que fa de motor, perquè resulta que l'inconscient és un motor potentíssim, però que en aquest cas, en molts casos, el GPS tenia una ubicació equivocada. I aleshores som nosaltres els que li hem d'alinear el GPS, ens hem de fer amics de l'inconscient i passar les coses al conscient, o com a mínim netejar-lo amb amor i amb cura, fent servir les eines de les que disposem. I aleshores, què passa? Mireu el següent dibuix. El que passa és això. Mireu com aquest passat que havíem creat, amb tot això, va canviant, es va desfent. És en aquest sentit que us dic que ens podem moure per realinear. Podem moure'ns per les línies de temps perquè podem anar al passat i remenar-lo des del present continu, que és l'únic que és real. En aquest present continu podem anar a remenar uns calaixos que ens estan influint i que estan allà com un destorb enorme. I dir, no, això fora, això no m'interessa, allò no és la meva talla, això està esparracat en definitiva. Tot això m'està ocupant un espai aquí que el necessito per unes altres coses. I en punt que fem això en el present,
estem desfent aquell passat de les creences limitants per començar a crear-ne un de nou. I ara que parlo de fer neteja, no us ve al cap la granota del vídeo anterior perquè a mi m'ha vingut al cap. I no ho he fet expressament, ja us ho dic ara. Vull dir, el gravar aquest vídeo a continuació. Bé, per on anava? Fem tot això a poc i anem posant el que realment ens ajuda, el que realment necessitem, el que realment ens porta a arrelar en un altre camí de la xarxa de les normes, on la nostra vida sigui el més pròspera, sana i amorosa possible, i el mateix amb el pensament que projectem cap al futur. Una cosa us vull comentar. L'altre dia estava parlant amb algú que gravaria aquest vídeo i em preguntaven si no anava bé fer afirmacions. Aviam, sí, però no potser en el sentit que la New Age, el secret, etc. ens té acostumats. Recordem que la xarxa d'energia reacciona a les accions, no a una suposada transmissió de pensament. Les afirmacions ens serveixen només a nosaltres, per ajudar-nos a sintonitzar amb allò que ens és més propi. El llibre del secret i derivats semblava que ens ensenyava que fent les afirmacions i els morals tindríem la supercasa de luxe amb piscina i els no sé quants milions de dòlars i el cotxe no sé com i el marit o la dona no sé com. I molts hem fet morals de manifestació. I o bé no han funcionat gens, o el nostre treball constant i les accions i decisions han fet que aconseguíem algunes millores que podem triar relacionar amb allò, o han funcionat parcialment i després s'han aturat, però que ja us dic ara, no n'hi ha prou en fer les afirmacions. Si hi ha hagut un canvi és fruit de les vostres accions. Per tant, la intenció naturalment que és important, que la tingueu vosaltres, que la canvieu vosaltres, que canvieu aquestes creences per poder actuar d'una manera diferent, amb convenciment i sense por. I entenem-nos, quan dic sense por, que la por és humana i necessària per prevenir-nos de possibles perills reals. Em refereixo a sense les pors fabricades dins del nostre cap, que sovint ens paralitzen. Resumint, que sí que podeu fer afirmacions, per exemple, de futur, per no anar pensant, em sortirà malament, sobre el tema que sigui. Però us proposo que sobretot les feu en el moment que el pensament o creença limitant us ve al cap. Quan a la persona de l'exemple, que ja ha començat el seu camí personal per modificar les energies acumulades en la seva línia de temps, se li escapa un «ai, que no em vull quedar sol o sola i que no ho estic veient clar, jo segueixo sense trobar, etc, etc». Aleshores és el moment ideal per fer l'afirmació, per dir-te fermament que havíem quedat que això no està escrit enlloc, que potser trobi la persona adequada per compartir la vida o potser averigui que sol o sola puc assolir una felicitat que ni se m'havia passat pel cap. Veieu el que suggereixo com a afirmació i quan? Que li pareu els peus al cavallet desbocat de l'inconscient, que quan més consciència assolim més s'espanta i més ens llença al damunt sovint per sorpresa, pensant que amb aquelles creences antigues ens està protegint. Finalment, m'agradaria recomanar-vos que després d'aquest vídeo revisiteu la meditació de les normes, perquè quan la vareu fer en aquell moment tenia un propòsit, i ara i aquí, en aquest present continu, heu escoltat coses que us permetran connectar amb una energia diferent, ampliar la primera experiència i afegir-hi la joia que dona la consciència de que podem transformar el passat i el futur. Les normes són les teixidores simbòliques de tota aquesta xarxa d'energia. Són poderoses i es reuneixen a teixir al voltant d'aquest pou, Ur-Dar-Brun, d'aigua màgica. Són omnipotents, segurament més que els déus. Per això, tornar a fer la meditació, ara a prop de les seves energies, és beneficiós i ens ajuda a crear i desenvolupar una existència millor en tots els àmbits. Perquè ara sé que puc canviar de filet, d'aquests filets que elles teixeixen, pel que camino en aquesta immensa xarxa. Puc anar desfent el que he creat al darrere meu. Puc anar desfent el que he creat cap endavant. Mireu la imatge ara, amb la transformació i tot el cicle infinit lluint molt més lluminós, en aquest present continu que és l'única cosa real. Moltes gràcies a tothom per ser-hi. No oblideu posar els likes, subscriure-us si encara no ho heu fet,
Compartiu els vídeos que pujo amb els amics, coneguts, familiars, companys, amb aquells en els que estic segura que vosaltres sabeu que els agradaria o que els hi pot anar bé el que parlo aquí. I els hi recomaneu que es posin la campaneta de la notificació perquè us avisi i els avisi cada cop que pujo contingut. Fins molt aviat!